Beca Ferran Adrià és, des del punt de vista de Prodeca, és una acció promocional, és una acció de màrqueting molt innovadora i que, en definitiva, el que vol és projectar els productes agroalimentaris catalans al món. Ens aprofitem del gran moment que està vivint la cuina catalana, amb el Ferran Adrià al capdavant, però amb altres cuiners com el Joan Roca, la Carme Ruscalleda, el Nando Jovany, etc., per atreure joves talents del panorama internacional de cuiner perquè estiguin aquí, estiguin al nostre país, estiguin a l'escala, s'empapin de la nostra cultura, coneguin els nostres productes, de manera que quan tornin al seu país esdevinguin ambaixadors de luxe de Catalunya i dels nostres productes. Yo espero aprender mucho, porque creo que para devenir una buena cocinera necesito de conocer muchas cosas de todo el mundo, y de la Cataluña me voy a aprender los productos de la mar, de la montaña y de productos que son de una gran calidad.